contra polítiques que no respecten els drets fonamentals de les persones i que agredeixen el nostre entorn. O bé, triar donar un pas endavant i exigir mesures que millorin la qualitat de vida de la ciutadania, que respectin el nostre medi ambient i que no posin en perill el nostre futur. A Brussel·les ja ha començat el canvi. La conscienciació dels organismes dels instituts ha portat una sèrie de protestes contra el canvi climàtic. Però la conscienciació no només de la ciutadania, sinó també dels responsables polítics. És el moment de portar aquesta onada d'esperança a les Illes Balears, perquè es posin en marxa urgentment polítiques que tinguin cura de les persones i del planeta. Necessitem posar-nos en marxa des de ja, perquè les conseqüències del canvi climàtic al nostre país són clarament visibles. Les possibilitats que el nivell global del mar pugi 3 metres d'aquí l'any 2100 és real. El 74% del sòl espanyol està en procés de desertificació i es preveu que un 20% del que avui està fora de perill es veurà experimentant els corrents marins estan afitant la distribució de les espècies i l'impacte de l'augment de la temperatura i de les emissions de CO2 està desencadenant alteracions en el règim de vents, afloraments o evaporació de l'aigua, amb resultats preocupants. L'entrada d'espècies invasores està destruint la biodiversitat del nostre país a causa de les noves condicions climatològiques, incloses nosaltres, amb l'entrada de nous microorganismes que a causa del canvi climàtic venen del nord d'Àfrica i ens provoquen noves malalties per a les quals no estan preparats. Ens hi juguem molt, ens hi juguem el nostre futur. Si els polítics no fan res, farem que ho sentin. La situació és extrema. La crisi ecològica s'ha aguditzat en els últims anys i ja no hi ha cap racó del planeta que estigui aliè a aquesta urgència. El cost de la proximitat és enorme. Calen canvis profunds en el model econòmic, ja que la principal víctima som nosaltres mateixos. I per això la mobilització és imprescindible, però també és que es prenguin les mesures per frenar el deteriorament ecològic. Va explicar novament Wayne, no es tracta només de canviar les bombotes, sinó el model econòmic. Greta Thunberg diu: necessitem esperança, però l'únic que necessitem més que l'esperança és l'acció. En lloc de buscar esperança, hem de buscar acció, i només llavors vindrà l'esperança. La lluita contra el canvi climàtic no pot esperar.